Hola, nens i nenes, com va? Espero que estigueu bé. Avui us explicaré una història, la història de la granja d'en Tomeu. En aquesta història surten diversos animals i m'haureu d'ajudar a fer el seu so. Per exemple, surten les gallines. Com fan les gallines? Puc, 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 puc. Perfecte. També sortiran els porcs, els porquets. Com fan els porquets? Molt bé. Qui més surt en aquest conte? Les vaques. Com fan les vaques? Fan... Molt bé. Doncs ara que ja estem preparats, m'ajudareu a fer el conte? Sí? Esteu tots a punt? Poseu-vos còmodes. 1, 2 i 3. Doncs, vet aquí, fa molt de temps, en un poble a prop de Cadaqués hi havia un pagès que es deia Tomeu. En Tomeu tenia una granja i tenia molts animals. Cada matí, abans d'esmorzar, li donava menjar a tots els animals. Què havia passat aquella nit? Doncs que havia bufat la tramuntana. Diuen que la tramuntana fa tornar una mica boja a la gent. En Tomeu va anar primer al galliner. Va obrir la porta i li va dir: «Bon dia, senyores gallines!» I les gallines primer se'l van mirar amb un ull, després amb l'altre ull, perquè amb els dos a la vegada no hi podien mirar, i van començar. No! Què feu, gallines? Les gallines heu de fer poc, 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 poc. Les gallines es van tornar a mirar amb Tomeu, primer amb un ull, després amb l'altre ull, i van fer... No, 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 gallines! Vosaltres heu de fer poc, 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 poc. I amb això que les gallines ho van començar a intentar. Van començar poc, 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 poc. Oh, que content que va estar en Tomeu, que va agafar totes les gallines per les ales, van fer una rotllana i van cantar i ballar aquesta cançó. A la granja d'en Tomeu, totes les bèsties a la granja d'en Tomeu, totes les bèsties canvien de veu. Hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués, la tramuntana, hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués i bufa més. Hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués, la tramuntana, hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués, hi ha Cadaqués i bufa més. Han acabat. Després d'aquest petit disgust d'anar a veure les gallines, en Tomeu va anar a veure els porcs. Va anar a veure els porcs, va obrir la porta, els va veure allà amb aquell morro, amb la cua cargolada, i els hi va dir: «Bon dia, senyors porcs!» I els porcs es van mirar en Tomeu i va començar... «Piu, piu, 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 piu!» «No! Què feu, porcs? Vosaltres el que heu de fer és... Què han de fer els porcs? M'ajudeu? I els porcs se'l van mirar. I van començar... Piu, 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 piu. No, no. Què heu de fer, porcs? Heu de fer... Mica en mica ho van anar practicant. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Piu, piu, piu. I al final ja els hi va sortir... Oh, que content que es va posar en Tomeu. Van a buscar les gallines, van ajuntar els porcs i van fer una gran rotllana i van cantar la cançó La granja d'en Tomeu. M'ajudeu? Som-hi!
A la granja d'en Tomeu, totes les bèsties, a la granja d'en Tomeu, totes les bèsties canvien de veu. Hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, la tramuntana, hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, i bufa més. Doncs bé, continua la història perquè en Tomeu va anar a veure, en tercer lloc, a les vaques. Va anar a veure les vaques allà a la quadra, que grosses allà amb les banyes. I els hi va dir, bon dia, senyores vaques. I les vaques li van contestar, miau, miau. No! Vaques, vosaltres el que heu de fer és... Ai, les vaques. Se'l van mirar per un costat, per l'altre, i van començar. Miau, miau. No, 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 senyores vaques. Vosaltres el que heu de fer és... Vinga, proveu, practiqueu. I les vaques van començar a practicar-ho. Miau, miau, miau. Oh, que bé que al final els hi va sortir. En Tomeu estava tan content que va anar a buscar les gallines, va anar a buscar els porcs i amb les vaques van fer una gran rotllana i van cantar la cançó de La granja d'en Tomeu. M'ajudeu? A la granja d'en Tomeu, totes les bèsties, a la granja d'en Tomeu, totes les bèsties canvien de veu. Hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, la tramuntana, hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, i bufa més. Que feliç que estava en Tomeu. Doncs bé, estava tan content que va decidir anar amb tots els animals a fora de la granja i va anar fins al poble. Va anar a la plaça, i allà va trobar-se amb els mariners, amb els pescadors, amb els fusters, amb els homes, amb les dones, amb els nens. I van fer tots una gran rotllana i van cantar tots junts la cançó de La granja d'en Tomeu. Som-hi! A la granja d'en Tomeu, totes les bèsties, a la granja d'en Tomeu, totes les bèsties canvien de veu. Hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, la tramuntana, hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, i bufa més. Hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, la tramuntana, hi ha cada ques, hi ha cada ques, hi ha cada ques, i bufa més. I vet aquí un gos. I vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. Doncs bé, fins aquí la història de la granja d'en Tomeu. Espero que us hagi agradat. Aquesta història és de l'Àngel Davant, un animador infantil que jo escoltava ja quan era petit i m'agradava moltíssim, us el recomano. Aquest conte forma part del disc Virundaina Xirivincleta. Doncs bé, fins aviat. Adeu!